que el govern de la Generalitat ha de fer una aposta clara per posar recursos, per posar eines perquè el sector industrial pugui ser un sector capdavanter a Catalunya, a Espanya i també a la resta d'Europa, ¿no? La industria significa mucho para la Canonja, pero también para el Camp de Tarragona, también para Cataluña. Y por lo tanto es algo que debemos no solo cuidar, sino además estimular. La indústria química aquí a Tarragona és absolutament essencial, però no només per a la nostra província, sinó per tota Catalunya i per tota la resta d'Espanya. Hem de protegir a la indústria sense, òbviament, oblidar la seguretat, que són els primers interessats, la pròpia indústria, en què hi hagi uns nivells de seguretat molt elevats. El pla de xoc que han demanat des del Consell Comarcal i des de la comarca, un pla d'actuació, un pla de xoc de pla industrial i també un pla d'ocupació urgent. No podem tindre tants anys malmesa la comarca com ha estat la comarca del Baix Penedès, la nostra comarca. I per tant necessitem un canvi immediat. Hem de crear llocs de treball a través de la indústria. Penseu que en els últims 10 anys, aquesta dècada perduda per Catalunya, hem perdut un 2% de llocs de treball dedicats a la indústria. Els llocs de treball industrials dedicats a la indústria són llocs de treball amb bona remuneració i ben formats i ben preparats. I per tant és molt interessant que hi apostem i hi treballem.